Recordant Joan Valls. El poeta alcoià va néixer el 1 de maig, Dia Internacional dels Treballadors de l'any 1917, fet que encaixa amb el seu tarannà esforçat. Des de ben menut va anar a l'escola de la plaça de dins i des de jove posava molt d'interès en la lectura. L'any 1928 va participar per primera vegada com a percussionista en la banda La Nova Iris d'Alcoi. Amb 14 anys entrà a treballar en una indústria tèxtil i aprofitar el temps lliure per a llegir poetes castellans com Machado, Guillén i Salinas. L'any 1934 escriu el sainet satíric Quatre de la Terra i l'any 1936 va publicar el primer poemari, Sol i Nervio, on va tractar temes com l'angúnia, la solitud i la força de la natura. Durant la Guerra Civil pertany al Sindicat d'Escriptors i Artistes adscrit a la CNT. En acabar el conflicte és empresonat. L'any 1940 és alliberat i el 1941 recull els poemes escrits fins aleshores amb el títol Guirnaldillas del Nacimiento, amb un cert influx de García Lorca. L'any 1947 es casa amb Roser Colomer Nadal, coneguda literàriament com a Sara. El mateix any publica el primer llibre de poemes en valencià, La cançó de Mariola, del qual es va fer una tirada de 500 exemplars que va tenir molt d'èxit. Això va ser l'inici d'una gran carrera literària. Pels cingles de Mariola vaig igual que un pelegrí. Olc la ginesta, la sàlvia, l'espígol i tot em diu una rara melangia de càntic esborradís que grava en la pedra grisa segles de calma en el cim. L'àguila explora l'immens amb son vol meditatiu. L'any 1949 va publicar La estrella afirmativa. L'any 1953 publica un llibre fonamental, L'home pot ésser àngel, i coneix Joan Fuster, que va fer una ampla crítica de l'obra. Es tracta d'un període d'aprenentatge i de lectures de poetes catalans. Este mateix any va fer la primera col·laboració en la revista de festes de l'Associació de Sant Jordi. L'any 1956 rep la Flor Natural de l'Horrat Penat a València i al llarg de la seva vida rebrà molts altres premis i homenatges. L'any 1959 publica l'obra d'Esperança L'íntim miratge, que va ser finalista del Premi Ciutat de Barcelona. Vertical i pensívol de fragàncies, creixent en voladissa de paràbola, al confí de les vastes primaveres. Jo, presidint en llamps la meua vida, feta de pensaments, miratges, lluites i de precs amagat en les boirines. He refet el meu cor en l'harmonia de tot el que suposa ritme, cèl·lula o panorama trèmol en l'aurora. Des de 1963 fins a 1982 treballa com a arxiver a l'Ajuntament d'Alcoi. A partir del 1970 col·labora com a periodista al diari Ciutat sota el pseudònim de Fudonet i treballa a l'editorial alcoiana Marfil. Paradís en blanc, publicat l'any 1964, és un llibre que reflecteix la infantesa i l'adolescència somiadora de Valls. El nen mira el foc amb fixesa, veu l'espill del seu ésser estremit o la ingènua cabalística salamandra en joc d'enginyoses faules o el gresol on s'hi fondran les marques violentes del món en un acabament de sorollosa destrucció. El poemari amorós i tendre Versos a Sara va rebre diversos guardons. Mira, Sara, el barranc que al fons del poble, on vivim, aixeca ses dues puntes,
De pedra, vasta i viva, el poderiu del planeta sembla que vulga oxir-nos. Amb cruel terratrèmol surt la idea que ens domina quan passem pel barranc del poble on vivim. Jo després contemple els teus braços nus, ta carn color d'ambre, junt a la pedra grisa del barranc. Amb l'obra Hereu de solituds, Valls es presenta com a home vençut i desconsolat. He vingut per donar a la tristesa unes paraules més de plany o cendra, tot reblí de records que resumixen els fats d'herència que em pertanyen viure. Els seus poemes seran recopilats al llarg de la seva vida en 3 volums. En l'obra poètica 1947-1974, publicada l'any 1981, s'hi recull tota la producció en valencià de l'autor. L'any 1984 publica Sonets de la fita obscura, amb la mort com a protagonista principal. També publica l'obra Anys i paranys, llibre amarg i pessimista. El seu últim poemari publicat en vida és Quadern vermell, 1986, on es descriu com a poeta perillós, cantaires m'ha perdut, que evoca els anys de la guerra. Joan Valls va morir al Coll l'any 1989 i de manera pòstuma es publicà el seu darrer poemari tendre i nostàlgic, La rosa quotidiana. La seva obra segueix sent una gran desconeguda. Esperem que esta petita activitat servisca per a recordar i homenatjar el seu treball. Cada 1 de maig, la ciutat d'Alcoi ret homenatge a Joan Valls a la placeta del Fossar, on van viure el poeta i Sara, la seva dona, i on avui té un monument.